Voy. A la verda. Sí, Anti, me n'estic es mirant. Anti-deso, ¿cómo se llama? Vale. Que ya me cago en El veus? puta calavera. Espera, que pujo. Pues eso de la Constitución. Vale, em veig un. Es Que que, et mato una. mira, es que Oh, li he disparat amb la ballesta i he fallat. así no se puede ir por la vida, porque eso es anti, ¿sabes? Anti, de eso de la Constitución, joder. No, m'ha tocat. Me l'ha fotut al cap. Merda. No, tranqui, estic aquí sota. Subemeo y me vuelvo a mear en la vida. Vale, voy. Espera, que ara ve. Ojalà més. ¿Salta la línea defensiva o qué? No, sus huevos ahí. Pedazo de soplapollas, que cierres la boca. Ay, Un car, loco. Ballesta o car? Anem a ballesta, tio. No, ballesta, sí. Jo vaig a baix. Iep! Hi ha un tio aquí. Està entrant a la verda, eh? Està Ja ho sé, darrere ja. teu. Ja ho sé, ja. Has matat? Sí. Bona. Però què és això? Creo que esta es la partida que voy a perder, Marc. Boníssim. Per si al gat li entren ganes, jo estic allà. com, doncs, com, has dit? El gat. Ara vinc. Però el gat ets tu o és un gat que té... Un gat literal. Quietos, pero te refregas que flipas. No, jo dormo tot completament tapat, amb un pijama d'aquests de flanela que flipes, del Mickey Però, Mouse i tio, tal. És el mateix dormir amb Mira un pantalons xip. d'aquests de pijama que dormir... Iep, Ves, cotxe! Yo duermo. Yo no entre Ha! calcines. Tombat a un! Boníssima. No és On conya, està? Aquí davant de les cases. Ah, sí, el veig. El jeep. Merda, ve la zona, loco. És igual, el Està podem trencada la tanquejar. roda, loco. On està el mort, tio? Ajuda'm a buscar-lo. Que només l'he tombat. Vale. Ja està? Sí? Queda un? Ah, no. No? Ja. Oh, un per 4, loco. Queda't tu. Sí, sí. I si tens molta munició del 5... Cotxe! Direcció oest. Voy. Ha parat, eh? Vale. Està en fum. Vindran cap aquí segur, eh? Voy. Estan a la caseta. Vale. S'estan apropant. No et cantegis, eh? No. El primer bons dies seran una granada, vale? Ok. Ja els veig. Estan morts! Que estan morts! Ah, cony. Que els he tirat una granada. Boníssima. T'ha agradat o no? Sí, perquè Puta està madre, molt patat la el cotxe, tio. sinvergüenza, la que huele a croqueta. Y no me gusta que me digas por ahí. No seràs tu cantautor? Es que a mí en el barrio me llaman el figalón. A mí en el barrio me llaman el figalón. A mi el croqueto. Cuidado, me das un gordo. Vols l'altre bugui? Sí. Hi ha negres per aquí, eh? Yo quiero... Boníssima. ¿Por qué no me deja matarte el cabrón? Digue'm que tenen fletxes.